un gran honor participar en aquest homenatge al doctor Barenblit com a representant de l'Associació Catalana de Professionals de Salut Mental, integrada a l'Associació Espanyola de Neuropsiquiatria. El doctor Barenblit va tenir un paper molt important en la constitució de l'AEN en Catalunya i va contribuir a donar forma al compromís de l'AEN amb un model d'atenció en salut mental públic i de qualitat. Les seves conferències en el Col·legi de Psicòlegs en els anys 80 sobre la psicoteràpia i les estratègies terapèutiques a l'assistència pública, juntament amb el doctor Eduardo Breyer, van ser molt reeixides i claus per uns professionals compromesos en la nova xarxa de centres de salut mental, xarxa que llavors estava desplegant. Escoltaven per primera vegada el concepte de focus i la seva aplicació operativa dels casos clínics i conceptes d'atenció en salut mental en l'assistència pública que llavors eren innovadores i que hem interioritzat. Gràcies. Conceptes que hem interioritzat i formen part del nostre discurs i de la nostra forma d'entendre la salut mental. Lo interdisciplinar, lo interinstitucional, lo intersectorial. A finals dels 80, un grup de professionals van organitzar la ACAPAPSAN, l'Associació Catalana de Professionals de l'Assistència Pública en Salut Mental, davant de la necessitat de defendre els interessos dels treballadors i dels primers centres de salut mental davant de l'administració. El doctor Barenblit no tenia una relació estable en l'associació com a tal, però sí tenia relació amb molts dels professionals que hi participaven. Van ser aquests professionals que, amb l'ajuda i inspiració del doctor Barenblit, van fundar l'associació, la CAPAPSAN en Catalunya, integrant-se en l'any 2000 a la AEN nacional. El doctor Barenblit va tenir un rol destacat en l'organització d'ambdues associacions. El seu saber i la seva experiència acumulada en l'Hospital Lanús de Buenos Aires i en els organismes internacionals dels quals era assessor van ser de gran ajuda. En el període actual, la CAPAPSAN AE té prop de 200 socis representatius de la pluralitat d'interessos intel·lectuals i professionals dels treballadors de salut mental i segur que aquí hi ha molts d'ells. A principis dels anys 90, entre una i altra associació, el doctor Barenblit també va treballar colze a colze amb la recent desapareguda doctora Roser Pérez Simó en el projecte de transferència dels serveis de salut mental des de la Diputació de Barcelona a la Generalitat de Catalunya i va contribuir a la construcció de la xarxa de salut mental de Barcelona. El doctor Barenblit sempre ens ha alertat dels riscos que té pels usuaris i professionals la deriva economicista a salut mental, mitjançant els seus escrits, les seves supervisions individuals i institucionals. En aquesta denúncia, l'AEN coincideix plenament amb ell i cito al doctor Barenblit. Els grups de professionals que han de fer-se càrrec de la demanda de la població i sostenir a la vegada cada dia la qualitat de l'atenció es veuen desbordats, quan l'exigència de la productivitat confronta els equips a haver de renunciar a la qualitat assistencial. Finalment, des de l'AEN també volem contribuir a aquest homenatge a la persona del doctor Barenblit, perquè els principis que ell ha defensat també ens representa als associats de l'AEN, el seu compromís en l'assistència pública en salut mental, la importància que dona a la participació de la comunitat en els processos de planificació, execució i avaluació de les accions en salut mental, la integració de les polítiques d'educació, benestar social, justícia, treball i salut mental que tan actuals són en aquest moment precís de la nostra història. El concepte biopsicosocial de la salut mental i del subjecte, un subjecte que està immers en la vida relacional i inscrit en el seu context social, un subjecte construït des de les experiències primerenques i vinculat des de la intersubjectivitat amb altres persones. Per tot això, gràcies, doctor Barenblit.